així, quan es va omplir, no havia vist mai tan baix, havia baixat molt, es veia el campanar, l'església aquella, però si es veia fins a... veiem fins al cementiri, però és que ara veus... I a més, aquesta olor que fa de fang podrit és... no sé, d'allò... no sé com acabarem.